Comença el curs a la Solana, s'han afegit nous companys. Ara som els pallassos de 3 anys. Som tots una colla, pensàvem que aquest curs anava a ser normal, però han passat uns quants desastres naturals i ja sabem tots com hem acabat. Amb el coronavirus, primer van començar amb un diluvi universal, després va ser el torn d'una nevada hivernal i hem passat el fred amb una estufeta esperant la caldera. Per sort hem viscut acompanyats aquest curs del nostre estimat Paolo el pallasso, que sempre ens ha rebut amb un somriure, passarà el que passarà. En el cim de les emocions hem viscut cada dia junts als clubs. No ha sigut normal, però mai hem deixat d'avançar. Mims, malabars, acrobàcies i mags, en el circ hem après a fer 1000 activitats. Música, anglès, psicomotricitat o escriure el nostre nom. Que emocionants les festes de Sant Rafael, les campanades, la Sant Silvestre i el Festival de Nadal. Mai oblidarem l'emissari reial i el seu regal. Al segon trimestre vam celebrar el Dia de la Dona amb Wangari Maathai i el Dia de la Pau ens va encantar. I totes les eixides, un dia vam anar al Teatre Chegaray, altre a la Biblioteca de Sant Rafael, també el Parc de Bombers vam visitar. Això va ser la bomba. En el cim de les emocions hem viscut cada dia junts. No ha sigut normal, però mai hem deixat d'avançar. I ara que ja arriba l'estiu, i ara que tot el món viu, cap virus impedirà somiar i tornar a abraçar-se. Sudats, entre altres, pel monstre de colors, hem estudiat aquest curs les emocions i totes les hem viscut aquest temps a casa. Amb el coronavirus, gràcies Viro i Fina i la resta de companys, el curs no ha estat fàcil, sobretot al final. Volem dir-vos ara més que mai que valorem molt el vostre treball. En el cim de les emocions hem viscut cada dia junts als clubs. No ha sigut normal, però mai hem deixat d'avançar. I ara que s'arriba l'estiu, i ara que tot el món viu, cap virus impedirà somiar.